T'estan robant 72 dies a l'any i no ho saps. De mitjana, els joves i no tan joves utilitzem el telèfon mòbil unes 5 hores diàries, el que equival a més de 70 dies a l'any, o també uns 12 anys al llarg de tota la nostra vida. Però potser el que no havíem tingut en compte és que els aparells digitals o els mòbils també es poden fer servir per a altres coses que podem fer en físic i que no són tan perjudicials, com per exemple llegir. Hola, soc Roser i això és Lectura Obligatòria. Comencem pel principi. Si voleu, i el tema que més debat ha generat, però jo crec que ara ja està força integrat en la comunitat, és la dels llibres digitals. Suposo que, igual que quan va néixer la màquina d'escriure se creia que l'escriptura en paper se perdria, durant un temps també es creia que per culpa dels llibres digitals deixaríem de comprar llibres físics. Però ja ho veieu, ara fa un temps que els tenim implantats, fa molts anys que tenim implantats els llibres digitals, cada vegada han anat sortint de millors, ara fins i tot ja els tenim en color i seguim comprant llibres en físic, llibres en paper, mos segueix agradant llegir en paper i olorar els llibres, i a canvi els llibres digitals mos van genial per a quan no tenim espai a la bossa o per a quan marxem de viatge. Així que podríem dir que és un avenç tecnològic que mos ha ajudat molt als lectors. Canviem de tema i vos aviso que no puc parlar d'audiollibres perquè no en sóc usuària, però fem lo salt a les xarxes socials. Podem dir que si no existiguessin llegiríem més? No ho sé, jo potser sí, però algú altre potser trobaria una altra excusa per a no llegir. També vos dic que fa 7 anys vaig crear un perfil a Instagram just pel contrari, no? Per a llegir més. I aquí és on vos vull parlar de Bookstagram, de BookTok, de BookTube i tots estos raconets digitals que segurament coneixeu bé, no? Si esteu avui aquí, on parlem i compartim recomanacions lectores en públic divers. I sí, parlo per mi, però segurament podria parlar per moltes de vosaltres que mos han servit per a conèixer i per a llegir llibres que no haguéssim descobert, a més de per a conèixer persones que s'han convertit en amigues i apuntar-nos a reptes que mos han fet obrir la mirada. De fet, l'any passat, pels 250 anys de Jane Austen, vam impulsar un club de lectura en honor seu, però fins i tot les famoses tenen clubs de lectura digitals. Podem dir que una de les pioneres del món actual va ser Oprah Winfrey, el 1996, just fa 30 anys quan naixia jo. I un dels llibres que han llegit en este club és Hola Preciosa, d'en Napolitano, un llibre que vos he recomanat moltíssim. També Wellness, de Nathan Hill, que el tinc pendent, o Explica-m'ho tot, d'Elizabeth Strout, a més de Long Island, de Com Tolvin, o coses petites com aquesta, de Claire Keegan. A banda del de Oprah, un dels més populars ara mateix és lo de Dua Lipa, lo Service 95 Book Club, actiu des de fa 3 anys, on han llegit Just Kids de Patti Smith, que crec que només està traduït al castellà per Lumen, i dels que ell ha recomanat també destaquen Les noies, de McLean, un llibre que tinc molt pendent, Gent normal, evidentment, de Sally Rooney, Tan poca vida, de Hanya Haniwara, o El ferrocarril subterrani, de Colson Whitehead. L'actriu Emma Watson també té Our Shared Self, i el seu club, que se fa cada 2 mesos, han llegit Lo conte de la serventa, de Margaret Atwood, o Persepolis, de Marjane Satrapi. Una altra actriu que també té un club de lectura és Dakota Johnson, que ha sigut de les últimes en sumar-se a la moda en Tea Time Book Club, i han llegit llibres com La campana de vidre, de Sylvia Plath, o Cartes a un jove poeta. I acabo perquè n'hi ha moltíssims, però no em podia deixar el club de lectura de Sarah Jessica Parker, on han llegit alguns d'estos llibres. I si voleu, i encara tenim temps, parlem en alguns experts. Creus que el llibre en paper desapareixerà? Jo crec que no. Crec i vull pensar que no. Esperem que no, no? Esperem que no. Tot i que actualment existeix eines com eBiblio, l'ebook i tot això, jo crec que aquí hi ha una resistència activa i és que la gent encara se resisteix. I jo crec que estem en una època, ara que està de moda el 2016, no? de tornar al passat, pues jo crec que estem en una època que potser tanta tecnologia i tantes pantalles i tanta virtualitat mos cansa i a vegades busquem estones que tinguéssim una mica de contacte humà, de triar un llibre, d'olorar. Molta gent diu que li agrada l'olor dels llibres, a mi m'encanta. A mi també, sí. I és algo que la gent jo crec que no vol perdre. Suport físic, sí. No? I que es pot complementar perfectament en el suport digital. Jo, per exemple, sempre porto tinc el llibre físic a casa, potser, i si és molt gros ja no me l'enduc a la bossa.
però lo tinc a la biblio. Lo tens de digital. Sí, claro. i tinc igualment el llibre Claro, digital, és el mateix que estic llegint en físic. Pots trobar estones per tot. És que jo hi ha molts llibres que no m'emporto físicament perquè dic, és que com he de viatjar en un llibre de 1.000 pàgines. Exacte, sí. I llavors tinc l'altra opció. Sí, sí, totalment. I dels llibres en paper, perquè fa un temps que mos diuen que el llibre digital mataria el paper. Semblava, No, i ha sobreviscut totalment el llibre. Jo crec que és un invent massa perfecte, com perquè... Jo era de les que pensava, jo no sacralitzo gens el format, i jo pensava que el llibre digital acabaria matant el llibre de paper, i no passava res, però no ha passat. I per tant vaig carregar llibres de paper que em pesen molt sempre. Però l'experiència val la pena, no? Carregar el paper i tindre la casa plena de llibres val la pena. La veritat és que tinc la casa tan plena de llibres, amb tantes piles de llibres que no sé on posar-los, que realment ocupen molt, Però el llibre és un format que ja s'ha vist, que de moment no té competidor, o la majoria de la gent no ens hem acostumat a llegir en digital. Ja fa uns anys que estem aquí i els continuem venent, llibres en paper. I una vegada passat este primer boom de l'entrada i veient que la cosa se continua mantenint, crec que més aviat serà una cosa que serà útil, no? Perquè a mi, per exemple... Complementària. Sí, és complementari. Jo soc lectora en paper, però de vegades, mira, és que necessito llegir un llibre ja, perquè he de valorar si el podré traduir, perquè el necessito per a treballar i en paper no el tindré, doncs tinc el llibre electrònic per això. Clar, simplement perquè jo moltes vegades els tinc en paral·lel. Tinc el llibre en paper, el llibre en digital, i si he de marxar de viatge, a més d'endur-me el llibre en aquell de 500 pàgines, igual m'enduc el llibre per a poder portar 5 llibres a la maleta. Jo crec que no, perquè a part també la lectura té un component molt romàntic i molt de la sensació. Hi ha gent que diu, m'agrada el tacte, m'agrada l'olor, m'agrada el pes del llibre, em trobo gent que diu. I després que també té tota la part estètica, no? De les cobertes, del disseny, de com és la lletra, de si té il·lustracions... La part romàntica, no? De guardar-lo a casa, encara que no l'hagués... Mira, jo sóc una persona que cada vegada que tinc una mudança tinc un problema, perquè a mi m'agrada que llibre que he llegit, llibre que és meu, de la meva possessió. Tinc aquesta filia i llavors jo necessito tindre'l i que sigui meu i no em val que me'l deixen. Llavors jo me'l llegiré, igual vaig a la biblioteca, l'agafo, però després lo compro. I ostres, jo miro la meva prestatgeria cada vegada que entro al despatx i dic, que bonic, quants de colors i quantes formes, vull dir... Jo penso que no, perquè l'objecte en si té un valor també. Un capítol més, moltíssimes gràcies per ser aquí. Sabeu que este és el penúltim capítol de lectura obligatòria i me podeu seguir trobant a les meves xarxes socials, a Instagram, a TikTok i a YouTube, com les ulleres de llegir. Fins la propera.